Bon dia, continuarem la classe de l'electricitat i per tant avui toca explicar les magnituds elèctriques. De magnituds fonamentals de l'electricitat n'hi ha tres. Començarem per explicar el voltatge o tensió. El voltatge és el treball necessari per traslladar una càrrega elèctrica entre dos punts diferents. És la capacitat de moure els electrons dins d'un circuit. Es simbolitza amb la lletra V baixa i la seva unitat de mesura és el volt. A les imatges de baix veiem que a l'esquerra tenim els electrons simbolitzats amb boletes de color groc i baixen per una pendent molt pronunciada. La capacitat per moure els electrons dins d'aquest circuit és més fàcil, baixen molt més ràpid aquests electrons. En canvi, a la imatge de la dreta tenim els mateixos electrons baixant per una pendent no tan pronunciada. Per tant, la capacitat per moure aquests electrons costarà una mica més que no pas en la imatge del costat. Després tenim la intensitat. La intensitat és la quantitat d'electrons que circulen per un conductor en un temps determinat i es simbolitza amb la lletra I d'intensitat. La seva unitat de mesura és l'ampere i ho anotarem amb una A. En les imatges veiem que els electrons en aquest cas estan simbolitzats amb boletes de color vermell i a la imatge de l'esquerra veurem que tenim molta intensitat perquè tenim molta quantitat d'electrons i en comparació a la dreta tenim poca intensitat perquè tenim molts menys electrons. Finalment, la resistència. La resistència és l'oposició que presenta un component a la circulació del corrent. Es simbolitza amb la lletra R i la seva unitat de mesura és l'ohm, simbolitzat amb aquest símbol que veieu. Tenim electrons que flueixen per un material que ofereixen baixa resistència a la imatge de l'esquerra i veieu que aquests electrons van circulant normalment. I en la imatge de la dreta, aquests electrons van patint com petits xocs que dificulten el seu pas. Per tant, aquesta dificultat es tradueix en una alta resistència. Sí, és una dificultat. Molt bé. Després tenim que aquestes magnituds que acabem d'estudiar estan relacionades entre elles, de forma que quan en modifiquem una, les altres dues també ho faran. Aquesta relació és la llei fonamental de l'electricitat i s'anomena llei d'Ohm. Aquesta llei ens explica que la intensitat que circula per un circuit és directament proporcional al voltatge i inversament proporcional a la seva resistència. Anem a veure què vol dir això. La relació entre la tensió i la intensitat. La tensió és el mateix que dir voltatge. Llavors, amb més voltatge en una pila amb la que alimentem un circuit, més intensitat hi circularà, ja que els electrons tindran més energia per moure's. Fixem-nos en la imatge que tenim. A la part de dalt tenim 4 circuits diferents amb 4 voltatges diferents. El primer circuit té 3 volts, el segon 4,5, el tercer 6 i el quart 9 volts. A la que engeguem l'interruptor, veiem que aquests circuits tenen una intensitat diferent en funció del seu voltatge. El primer, que tenia el voltatge més petit, té una intensitat de 0,3 amperes. I l'últim, que tenia el voltatge més elevat, de 9 volts, té una intensitat de 0,9 amperes. Veiem que el circuit amb menor voltatge té la menor intensitat, és directament proporcional, i el circuit amb major voltatge té una major intensitat, és directament proporcional. Veieu que això es veu reflectat a la intensitat
de llum en les bombetes. La intensitat de les bombetes anirà en funció del seu voltatge. Què passa amb la relació entre la resistència i la intensitat? A més resistència hi hagi en un circuit, menys intensitat hi circularà, ja que els electrons els hi costarà més circular. Sí? En aquest cas tenim 3 circuits amb el mateix voltatge, que és de 6 volts, però tenim en el primer circuit una bombeta, en el segon 2 bombetes i en el tercer 3 bombetes. En aquest cas, el número de bombetes serà la nostra resistència. A més bombetes, més resistència. Encenem els interruptors i veiem que a igual voltatge la intensitat disminueix a major número de bombetes. Que el número de bombetes hem dit que en aquest cas seria la nostra resistència. Quantes més bombetes connectem al circuit, més resistència hi haurà i, per tant, circularà menys intensitat. El resultat que obtenim és que les bombetes cada vegada s'il·luminaran menys. Sí? La nostra electricitat l'hem de repartir més, amb més punts, i per tant, a igual voltatge, a igual electricitat que tenim, aquesta energia s'ha de repartir. I aquesta repartició és el que veiem que les bombetes s'il·luminin cada vegada menys. Veieu ara, en aquesta diapositiva, la llei d'Ohm representada amb un triangle. A l'esquerra de tot tenim el triangle amb la intensitat a baix a l'esquerra, la resistència a baix a la dreta i el voltatge a dalt. És tan fàcil per saber les fórmules de cada magnitud, tapar aquella magnitud que volem saber i llegir el triangle. Anem a veure la fórmula de la intensitat. Si tapem amb el dit la I, ens queda el voltatge a dalt dividit entre la resistència a baix. En el cas del voltatge, si tapem la V baixa, ens queda intensitat a l'esquerra multiplicat per la resistència a la dreta. I finalment, la fórmula de la resistència, si tapem la R, ens queda una altra vegada el voltatge a dalt dividit entre la intensitat. Si continuem, anem ara a fer una sèrie d'exercicis. Sí, els exercicis que teniu al vostre dossier. Comencem pel 5. Diu, un circuit elèctric té un voltatge de 12 volts i una resistència de 2,5 ohms. Quina serà la seva intensitat? Primer de tot, quan fem uns exercicis, hem d'anotar les dades. En aquest cas, haurem d'apuntar que el voltatge són 12 volts i la resistència 2,5 ohms. La nostra incògnita serà la intensitat. La intensitat, recordem-nos que quan tapàvem la I, ens quedava els volts a dalt i a baix la resistència. Per tant, tindrem aquesta fórmula. Intensitat és igual a voltatge dividit entre resistència. Si substituïm amb les dades que nosaltres tenim, ens queda que la intensitat és igual a 12 volts dividit entre 2,5 ohms és igual a 4,8 amperes. Molt bé, anem al segon exercici. El segon exercici ens diu que un aparell de televisió està connectat a una tensió de 220 volts i té una resistència de 120 ohms. Quina és la intensitat que hi circula? Doncs bé, tal com abans, anem a apuntar les dades. El voltatge, quin serà? 220 volts. La resistència, 120 ohms. I la nostra incògnita, el que hem de buscar en aquest problema, és la intensitat. Molt bé. Tal com en el problema anterior, la fórmula serà la mateixa. Intensitat és igual a voltatge partit resistència. Si això ho substituïm per les nostres dades, tindrem que intensitat és igual a 220 volts dividit entre 120 ohms. I això donarà a 1,8 amperes. Sí? Els amperes és la mesura de la intensitat, en recordeu-vos-en.
Molt bé, següent exercici. Diu, tenim un circuit elèctric que presenta una resistència al pas del corrent elèctric de 3 ohms. Amb un amperímetre hem pogut comprovar que circulen 2,5 ampers. Quin serà el voltatge que està subministrant la bateria? Molt bé, comencem per anotar les dades, com sempre. Primer de tot, ens diu que tenim un circuit elèctric que presenta una resistència de 3 ohms. Per tant, la resistència és igual a 3 ohms. I amb un amperímetre, que és un aparell per mesurar la intensitat, sabem que circulen 2,5 ampers. Per tant, la intensitat és 2,5 ampers. I la nostra incògnita en aquest problema és el voltatge. Doncs bé, si ens n'anem al triangle de la llei d'Ohm, el voltatge ens quedava a dalt del triangle, el tapem amb el dit i ens quedava que la fórmula voltatge és igual a intensitat per resistència. Substituïm per les nostres dades, ens donarà 2,5 per 3 i això és igual a 7,5 volts. Molt bé, següent exercici. Diu, una estufa funciona connectada amb la xarxa elèctrica a 220 volts. Quina és la resistència interna si consumeix 4 ampers? Tornem a fer el mateix. Primer de tot, les dades. Per tant, ens diu, una estufa funciona connectada amb la xarxa elèctrica a 220 volts. 220 volts és el voltatge. Per tant, V baixa és igual a 220 volts. Quina és la resistència? La resistència, per tant, serà la nostra incògnita si consumeix 4 ampers. 4 ampers, recordeu-vos que els ampers és la unitat de mesura de la intensitat. Per tant, la intensitat és igual a 4 ampers. En aquest cas, que havíem dit que la resistència és la nostra incògnita, haurem de col·locar el dit a baix a la dreta i per tant ens quedarà dins d'aquell triangle que heu de memoritzar de baix a dalt dividit entre intensitat a baix. Veiem la fórmula i substituïm. Resistència doncs serà igual a 220 volts dividit entre 4 ampers i això donarà 55 ohms. Fixeu-vos que aquest símbol és el dels ohms. Sí? Bueno, espero que ho hagueu entès, però ara toca practicar-ho i intenteu fer-ho vosaltres pel vostre compte, així com els exercicis que falten.